lloc de treball a Alemanya, al nord-oest, a un poble que es diu Moers, i estava ja a l'entitat del Servei Civil Internacional de Moers, que es dediquen a fer diversa feina amb gent de pocs recursos de la ciutat. Llavors vaig estar col·laborant amb una espècie de casal d'estiu amb nens de 6 a 10 anys. Llavors, bé, no enteníem gaire bé l'idioma perquè jo no sé res d'alemany, els nens no sabien res d'anglès. Llavors la comunicació era molt difícil, però tot i així vam acabar jugant junts, vam acabar sent amics amb els nens, i després amb la resta de voluntaris parlàvem en anglès entre nosaltres i era més fàcil comunicar-nos per l'idioma, però sí que vam donar unes diferències culturals i bé, això crec que ens va enriquir molt a tothom, tant tots els voluntaris com els nens. I, bueno, consells. Jo pensava que faria fred i no, feia molta calor a Alemanya aquest estiu. I res, no sé, que aneu amb la ment oberta per conèixer molta gent diferent, amb moltes ganes d'aprendre a comunicar-vos d'altres maneres i amb ganes de passar-vos-ho bé i de tenir una gran experiència perquè ho hagi. I molta sort i molts ànims.